Municipis com Salou han commemorat el primer aniversari de la guerra d'Ucraïna amb un acte de record a les portes de l'Ajuntament. Els membres de la Corporació Municipal han acompanyat la cinquantena d'assistents que han guardat 5 minuts de silenci per recordar les víctimes del conflicte bèl·lic i els familiars que molts d'ells encara tenen a Ucraïna. Des de l'Associació Ucraïnesa de Salou es valora molt l'esforç de l'Ajuntament de la capital de la Costa Daurada durant el primer any de guerra per acompanyar la comunitat ucraïnesa en aquest tràngol. Estamos muy mal por recordar que las víctimas de Ucrania, las familiares, todo. Gracias al Ayuntamiento de Salou, que está ayudando bastante cosas en todos, está apoyando a nosotros, nuestra estación, hace una ayuda humanitaria a Ucrania.